retrobament, sobretot, amb un nucli dur, per dir-ho d'alguna manera, que havíem sigut el Ximo, la Pilar, el Casany, al principi de fa més de 20 anys que teníem aquesta il·lusió i aquest somni de fer un teatre d'una manera, i el Micalet que volíem obrir i que vam obrir, i que 20 anys després, ara per circumstàncies, fa uns anys que nos tornàvem a reunir tots junts en un muntatge, i per mi això ha estat bestial. El retrobament. La veritat és que el nucli de gent que s'han trobat per a fer el Hamlet canalla una altra vegada és el nucli que d'alguna manera va iniciar el Micalet fa 21 anys. Al final, no sé qui va dir una vegada que el teatre es feia per a les mares i que on estan les mares és on ho disfruta més de fer aquesta feina. Tornar així a este teatre i amb la companyia de Teatre Micalet, amb Joan, amb Pilar i amb Ximo, és un retrobament molt emotiu per a mi, perquè jo, diguem, la meitat de la meva carrera que he fet fins ara l'he desenvolupada així, i així penso que és com més he crescut com a actor. I després d'anys d'autoexili, com parla la funció, i d'estar fora treballant i tal, ho torna a casa i es nota les mateixes olors, les mateixes impressions, aquests sentiments, i això no canvia. I és un poc tornar a treballar amb la família. Estem molt més cansats, però realment jo crec que tots un poc més savis, perquè som prou més savis que quan vam començar. Savis de la vida, savis de la professió, perquè hem tingut la sort de continuar treballant i trobar-se així, en el Micalet, que per a tots és la casa, realment és molt gratificant. Perquè, a més de tornar com a rejuvenir les forces estes de seguir creient que estem fent el que volíem fer i que estem creient en allò que havíem cregut i que realment és això, a mi, mira, se me posa la pell de gallina. José Manuel ja portem no sé quants espectacles junts des del principi, no érem imberbes però quasi, i amb Joan, què dir-te, i amb Pilar, des de quan vam fundar el Teatre Micalet. I tornar a esta casa té un punt de familiaritat que jo no he notat en cap altre lloc del món dels que he estat, i crec que no ho notaré mai perquè és tornar a casa realment. Com dic, molt emotiu tornar així al Teatre Micalet i amb la companyia de Teatre Micalet. I a més estem envoltats d'un equip fantàstic, de gent que els passa el mateix que ens passa a nosaltres, que amem el teatre molt. Les coses conegudes, les complicitats viscudes al llarg del temps, i això, al contrari de ser un impediment, és enriquidor. El Hamlet canalla és una història fantàstica que ha escrit Molins, que ja feia temps que volíem fer alguna cosa de Manolo, i realment és com un joc actoral. Ha estat un treball fantàstic, sobretot, vull dir, no sé, veure el Ximo i el Casany, vull dir, este treball d'actors de 20 anys després, aquestes tables que necessitàvem, aquestes coses, en mi mateix també, no? I és un poquet retrobar-se, no? Retrobar-se després d'aquest temps, no? Retrobar-se amb el públic, amb el nostre públic, que fa temps que no muntava jo, especialment dirigia una obra en el Micalet des de fa pocs anys, i que no treballàvem tots conjuntament. Per mi, això és una de les coses que, no sé, que més m'agrada. El Hamlet canalla està anant bastant canalla. El teatre és molt canalla. Hamlet canalla, encara no sabem què eixirà d'ahir, estem a una setmana de l'estrena. És teatre dins del teatre, és vida a partir del no-res. Enfrontar-se al text pur i dur en aquests temps no és normal, no a l'espectacle, sinó al text. Hamlet canalla realment és una obra que ha estat quasi per casualitat, realment, perquè mira que Manolo Molins, que ha sigut un altre retrobament, perquè fa molts anys que el coneixíem de la professió, de la València tota la vida. Molt bé, penso que és una proposta, un text molt interessant per a que, en aquest cas, dos actors puguen interpretar. És un repte, com tota obra de teatre, potser està tinguent un grau més pujat, perquè és un gran repte, anem a dir. I m'ha passat el Hamlet canalla i jo llegint-lo dic, ostres, m'ha llegit molt fer això, que és un treball, és molt
molt boig, perquè realment és un Hamlet, però no és un Hamlet, però sí que és el Hamlet, però és ara, és abans, i què hi ha? Teatre. Per tant, estem a molt poc temps d'estrenar, estem cansats, no només físicament, que la funció és dura físicament, sinó intel·lectualment. Representa moltes coses, els conflictes que descriu ahir Manolo. M'agrada fer teatre, no sé fer una altra cosa i disfrutant-ho molt. Com ho fas a casa i ho fas en família i tens davant a casa any, això sempre és un avantatge. Tornar a casa, no? Tornar a casa en els de casa. Una de les coses que sempre ens ha agradat en la companyia de Teatre Micalet és fer les coses sense massa artificis, que la matèria prima foren els actors, i això, per dir-ho d'alguna manera, és un poc un bon inici d'una nova etapa de la companyia Teatre Micalet.